Dissabte, 1 de gener de 1927. Amb la Maria Carbó, la meva companya de recerques de cançons, érem a Sant Feliu a les 10, hora propícia. El peix oneja a les paneres i el mercat creix. Una varietat d'espècies que en són desconegudes fa les agonies encís de la compradora en una llampant barreja de colors. La primera casa que hem pujat fins a l'últim pis, la fàbrica del senyor Bonal, ens ha divertit molt. Entràvem a les dependències plenes de taps i volíem que s'adonessin de la nostra presència de totes les maneres possibles. A la fi, un home de la casa ha tret el cap i ens diu que el senyor era a passar les festes al Canyet i que acabava de marxar. Però la sort ens l'ha dut al davant i hem conegut la seva família. El senyor Bonal és la clau de les coneixences. Diumenge, 2 de gener de 1927. Sant Feliu és una vila reposada. La gent té la rialla al llavi, no va de pressa. Es passeja encisada vora mar, com si cada dia fos el primer cop de veure'l. A migdia de diumenge, la tenora apaga la remofina de l'aigua i la dansa es lliga vora les barques assegudes a la platja. Res és estrident, ni alt. El parlar, que recorda el so dolç de la fina macarina, és pausat i baix. És un parlar respectuós, no destorba la remor de les onades en fer-se precisa. En haver dinat és de llei tornar a mar. Es pren cafè a la miranda dels banys de Sant Elm i, entretant, seguiu amb delit la ruta dels velers. I avui els veieu acostar-se adormits, les veles arrissades. I demà us ve un punt de tristesa quan passen lleugers endins. Les veles perden turgència i color i aviat són una ombra de príncep en la boira. Després ve aquella hora que no podeu destruir, el culte al film, i no podeu veure ningú. La vida queda fatalment precisada, el cinema i les cartes. Dilluns, 3 de gener de 1927. Don Rafael Patxot va interessar-se a fer cantar una peixatera, tia del malaguanyat Garreta. Cada matí anem a veure-la a la parada i el senyor Bonal, de paciència i tracte modèlics, treballa per fer-nos així. Res no hi val. I diu que no cantarà, de cap manera. Però ací també hi ha un asil i les primeres cançons les collim dels ballets asilats. La tarda és tota per a la gent de mar. Les peixateres canten en corporació, però això és contrari al nostre interès i origina entre elles comentaris que se'ns fan inútils, talment un xerroteig d'escola. Hem conegut una peixatera que s'ha distingit de les altres pel seu cantar. La Carme Llonar, de 50 anys, és una dona eixerida, peixatera a l'engròs, proveïdora de mercats barcelonins. Al vespre, tanca el peix en caixons atapeïts de gel i deixa els pops i rajades en bojoles d'aigua glaçada. Hi ha alguna cançó de mar, però no en sap de les que es cantaven amb acompanyament de guitarra. La guitarra ha quedat, però acompanya la jota aragonesa i els fandangos meridionals. En la botiga fosca, endurida de gel,
La Carme acomiada les caixes de peix. A fora, la tramuntana volta desfermada i xucla l'aire dels carrers. La mar s'ha fet pregona i respectable, les onades juguen enflorida i inestable i l'aigua n'esdevé viva i cruixent. Carme canta fins a exhaurir el ric contingut de la seva memòria sana. Déu la guard, mestre Joan, gran botiga l'heu parada de cintes i tafetans, que n'és cosa delicada, no en farà l'ena, la que ha fet avui farà demà. I on teniu vostra muller? No la veig rodar per casa, els frares de la Mercè me l'hauran amanllevada, que quan me la tornaran li faré patar una cama i un braç, la meitat de l'altra cama en essent aquest instant. La muller n'entra per casa, vet aquí una doble d'or que els frares me l'han donada. Torna i mia muller, 2 o 3 cops per setmana, que jo em quedaré en el llit i amb les banyes refilades, abrigat amb un llençol i una flaçada. El dia de Sant Cornel n'és diada assenyalada, n'és diada dels fadrins, i els marits porten les banyes, no en farà l'ena, la que ha fet avui farà demà. Un altre cantaire que no dec agravar en l'oblit és Maria Guiart. A la festa es deu totalment a les cartes i no pot cantar sinó en dia feiner. Té una eixida amb cossis de terra grisa i llimoners que vesteixen els murs d'alegria. Canta bé, com qui ha deixat el cant i després el reprèn amb un asserenament i un gust tot nou. Camí de Canet hem descobert Esteve Pujol. Li diuen l'avi Peric, terrassà, cantaire i amic d'ermites i goig. Aureolat de cabell blanc, pulcre, una mica sever, aquest cantaire és la justa compensació de l'ensopiment que ens pervingué de les peixateres avalotades. Tothora, avi Peric troba repòs i complaença en la cançó. Ahir cantava a casa, sota un escampadís de pomes i tomàtegs que s'arrastellen a les bigues, cortines vives, d'avió i rebost de la llar fins a la primavera. Avui canta el goret, de mans a l'aixada, sota el rafal sotraguejat del vent. Cançó digna, forta, bella, de tornada fixa i precisa. A la vila de Tolosa si n'hi ha 3 estudiants i segueixen els estudis per a ser-ne capellans, Si en trobaren 3 ninetes, 3 ninetes molt galants, comencen de tirar xanxes, que de xanxes van tirant, I el més petit que hi havia nit i dia està plorant, que entendrem un germà a França, que tot seguit arribarà, penjarà
senyor jutge i el batlle lo mataran el jutge. S'ho escoltava des d'una finestra gran, des d'una finestra gran. Calla, calla, estudiante, que no arribaràs tu a tant, no passa l'espai d'una hora, ja li donen paper blanc, ja li donen paper blanc. No en passa l'espai d'un altre, que son germà va arribant, Déu la guard, a l'hostalera, cavaller, ben arribant, cavaller, ben arribant. No em diria l'hostalera què hi fa tanta gent allà, si hi pengen i despengen tres pobrets estudiants, tres pobrets estudiants. Treu la sella de la mula, la posa amb un cavall blanc, de tan rebent que hi anava, les pedres van foguejant, les pedres van foguejant. Déu lo guarda, l'home el jutge, què han fet los estudiants? No ha de fer res, cavaller, ni tampoc n'eren parents, ni tampoc n'eren parents. Ai, que pel coll l'home el jutge, que tots tres m'eren germans, ja se'n tira de l'espasa i en fa petar els tres dogals, i en fa petar els tres dogals. Els fa un bes a cada galta, Déu perdó, els meus germans, adéu Vila de Tolosa, que ja se'n recordaran, que ja se'n recordaran. Cada les cabeces d'homes muralles se'n formaran, de la sang de les mujeres los cavalls hi nadaran, los cavalls hi nadaran. De criatures petites les parets rebataran, i aquelles dones prenyades, les que no hi mereixen mal, les que no hi mereixen mal. Dijous, 6 de gener de 1927, dia de Reis. Ahir al vespre vaig doldre'm, com les altres vegades, de no ser infant de debò. M'hi sentia d'acord, però em feia nosa la vida i la creixença. Els Reis varen ésser rebuts i abraçats per tota la vila, una processó nocturna, il·luminada d'ingenuïtat i bells fanals de colors. És un pelegrinatge d'amor a les estrelles, a la lluna, al cel infinit i obert. Ara el món és nou per als infants i la trompeta, lluny d'ésser un instrument d'invitació bèl·lica, dona un plantevi, estridença de cançó nadalenca, raig de sol que esclata com una rosa en la platja quieta, lleugerament velada d'ones fines, obedients. Els trens i les nines són els reis de la intimitat. La trompeta és el gall que trena el gel matinal i du el sol damunt les ales. La ronda pels carrers i pel passeig vora mar, de l'ànima enfervorida que du un fanal a la mà i proclama la màgia dels somnis, no l'oblidaré mai. Però el balcó no ens ha deixat sinó glaç. Josepa Burch, de 65 anys, filla de Sant Feliu, viu en un carreret tranquil, pendent i net. La casa és petita i polida.
Una eixida minúscula dona xupluc a l'aviram. Canta bé. I posen la cançó al do que li dóna la maternitat. Una unció i recolliment que fan enyorar el brès. Josepa canta enmig d'aquesta correntia d'amistat que deien els reis amb llurs ròssecs de llum. Les nines, noves i rosades, escolten àvidament i tanquen de sobte les parpelles en els braços de les noves maretes admirades. I blanes són flaçaders pagant el dot amb flaçades. A Lloret són gitanets que van a cagar a la platja. Tota voreta del mar veig venir l'amor flaçada. A Tossa són bastinals que donen vestint els frares. A Sant Feliu ganxonets, Palamós i la Vall d'Aro. Tota voreta del mar veig venir l'amor passada. A Tossa són bastinals, donen vestint als frares. A Sant Feliu ganxonets, Palamós i la Vall d'Aro. Tota voreta del mar veig venir l'amor passada. Palafrugell, peix fregit, jorioles a la brasa. A Begur, coreadors que coreen a la brama. Tota voreta del mar veig venir l'amor passada. A l'Estartit, generals, si en són generals de fanga. A Sant Pere, pescadors, si són pescadors de fama. Tota voreta del mar veig venir l'amor passada. A l'Escala n'és mal porta i toca la tramuntana. I a Roses són gent de reis que en tiren bombes i gales. Tota voreta del mar veig venir l'amor passada. Tota voreta del mar veig venir l'amor passada. Tota voreta del mar i hasta la ratlla de França. Tota voreta del mar veig venir l'amor passada. A Sant Feliu hi ha altres cantaires. Teresa Girbau, de 66 anys, nascuda aquí a Sant Feliu, on viu. Dolors Comas, una altra peixatera, la que anomenen la Dolorosa, de 74 anys. A l'asil de Sant Feliu hem conegut Salvador Riera, de 72 anys, nascut a Sant Pere de Rosó, i ens ha cantat una cançó de bressol. Diu que té
Diumenge, 9 de gener de 1927. Pel port es passegen els peixos vermells a l'ombra de les barques. Sant Feliu és dolç i amable, recer de la bonesa del cel blau i de la que abans era bellesa en majúscula. És tan bonic com la Mare de Déu, així com la imaginava l'Angèlic i com la pintaven els primers romànics i els primers gòtics. Des d'aquí el Pirineu és una magnòlia de neu. La ciutat, després d'aquest seguit de verds tímids, de rosats prometedors de primavera, d'ombres i d'ocres mullats, esdevé una cosa neutra, massa gran, on només veiem el camí de tornar a casa nostra, a la petita cambra nostra, i d'aturar-nos a pensar ara o potser sovint en com de delitós ha de ser d'isolar-se i deixar caure el cel suaument damunt, en qualsevol platja de la costa empordanesa, sense altre company de viatge que el sol i la Verge. Palmira Jaqueti, 9 de gener de 1927.